Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada des de Magazine Telesafor i avui us proposem dos continguts. Anem a parlar d'un reconeixement empresarial que es va reunir a tota la societat de la comarca demà en aquests premis, FAES, premis de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Una trobada empresarial que enguany esdevé més especial a motiu de la situació, no?, de la crisi sanitària per la pandèmia de la Covid-19. I també l'altre contingut. Els proposem que ens acompanyin fins al Teatre del Raval per a conèixer al detall amb el seu director artístic la programació per a aquests dies de festes de Nadal i fins als primers dies de gener. Però anem per parts. Primer, es fem ressò d'aquests premis FAES, l'edició número 21. Per cert, una gala que podrà seguir en directe així en Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca. Però hi haurà molt més que aquesta gala pura i dura perquè farem també entrevistes. I anem a parlar amb el president de FAES, Juan Pablo Tur. Juan Pablo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, Juan Pablo, tornem a parlar. Arriba el dia. L'edició número 21 d'aquests premis, trobada empresarial Premis FAES, en l'edició número 21, que tindrà lloc demà, l'acte en si a les 7:30, però a les 7:15 arrencarem el directe ací en Telesafor i precisament arrencarem a vostè com a president de FAES per a parlar d'aquesta edició, deia jo, especial, veritat? Sí, així és, Dani. 21 edicions, aquest any és una trobada empresarial, no és una gala a l'ús, però pensàvem des de FAES, ens vam reunir en la junta directiva i vam estar debatint sobre aquest tema per la situació que hi havia i el context en què es trobàvem. Però se va decidir sí que fer la gala, una gala adaptada a aquests temps i en un reconeixement a tot el món empresarial, a totes les persones, per supost, que treballen dins de les empreses. És un acte en el qual hi ha un reconeixement. Hi ha 4 premis. Aquests 4 premis, el primer està destinat a l'Ajuntament a Gandia, a la població de Gandia. Sí. La replegarà l'alcaldessa, Diana Morant. El segon premi a la població d'Oliva, el replegarà David González, l'alcalde. El tercer premi, que representa a tots els altres municipis de la Safor, la replega Salvador Femenia, el president de la Mancomunitat. I l'últim premi, la replega Salvador Navarro, el president de la Confederació Empresarial Valenciana, que és el reconeixement a totes les empreses de la Mancomunitat. Per què Gandia i Oliva? Perquè són les poblacions amb més habitants dins de la comarca. Primer Gandia, després Oliva, i tots els altres municipis, els altres 29, estan representats en el president de la Mancomunitat. Deia jo, Juan Pablo, que són uns premis que realment no tindran ni nom ni cognom perquè estem parlant de tot el col·lectiu social i el teixit empresarial que es mereixen aquest reconeixement per aquests moments des del passat mes de març i que encara continua de patiment, d'incertesa. Calia fer aquest reconeixement sense noms ni cognoms. Sí, calia perquè al fi nosaltres ens vam plantejar que és una gala, una trobada en aquest any que hi havia que celebrar, dins per supost del respecte que hi ha en aquests moments tan durs, però hi havia que celebrar per fer un reconeixement a tota la llavor que està fent dia rere dia totes les persones que treballen en les empreses i les empreses estan gestionades. No té noms i cognoms, però realment té el nom i el cognom, el teu Dani, el meu com a persona que també té una empresa i del de totes les persones que estan veient aquest programa i quan veuen la gala. Porta nom i cognoms de totes les persones, perquè directament o indirectament tot el món té una feina i el que no la té també s'ha representat en el conjunt de la societat. Això és el reconeixement.
Sí, perquè Juan Pablo, els treballadors, els responsables de cadascuna de les empreses, dels negocis, el fet d'alçar la persiana, obrir les portes dia rere dia, ha estat una tasca complicada i podem dir que alguns pocs, afortunadament, però alguns s'han quedat pel camí, està molt complicat. Sí, està molt complicat des que començàrem en aquesta pandèmia, des del principi dels programes que vam poder fer. La situació ha anat devenint en una situació més complicada. Més complicada, les ajudes de l'administració s'han acabat, les que vam poder optar a elles, i avui per avui la situació en la comarca de la Safor, per en tota Espanya i per supost en el món, sigue molt complicada. Molt complicada perquè la tesoreria de les empreses està mermant-se a nivells molt, molt, molt baixets, i els impostos no estan parant, van hi haver un aplaçament, però ha continuat el tema dels impostos. Hi ha que recordar que hi ha hagut una pujada de les quotes d'autònom. Això és una de les coses que anem a reivindicar, que no podem tindre més pressió impositiva quan no hi ha entrada de caixa. I no hi ha entrada de caixa no perquè no tinguem feina, sinó que hi ha empreses que no poden treballar. Hi ha negocis que no poden obrir, altres negocis que estan al 50% de la seva facturació, i no perquè no estiguin capacitats, no perquè no siguin competitius, sinó perquè no hi ha cap tipus de demanda. La demanda s'ha parat, llavors no poden treballar. És a dir, no és un problema del propi negoci o el propi sector, és un problema sobre una pandèmia mundial. Aquesta pandèmia mundial no pot tindre com a solució pujada de tipus impositius. És que això és un problema molt gran. No tens feina, eres un autònom, no tens feina, però perquè no pots treballar, molt, molt important recalcar això, no pots treballar i, sin embargo, te pugen la quota de l'autònom. O sea, això, que ho expliquen a la persona que està sofrint-ho o a qualsevol persona, està totalment fora de lloc. Clar, estem parlant d'una situació que és generalitzada. De fet, en els diferents mitjans de comunicació d'àmbit estatal estem veient aquestes manifestacions, reivindicacions per part de diferents sectors de professionals, sectors econòmics, que diuen no ens deixen treballar i damunt no veiem un duro. Ens demanen impostos, però les subvencions no arriben. Esa és una angoixa absoluta. Una angoixa absoluta i derivarà, si no se fiquen mesures correctores, derivarà en una crisi molt, molt dura. Molt dura. Manuel Illecua, que és el director de l'Institut Valencià de Finances, l'altre dia llegint un article que va publicar, instava les administracions a donar sí o sí entrada de caixa directa a les entitats financeres que van apoyar els primers ICOs. Per què? Perquè les moratòries d'ICOs ja estan vinguent, van acabar-se i les empreses cada volta estan tinguent menys entrada de caixa. És a dir, que vindran tots els impagos de aquests préstecs en el que recurriran en una morositat molt alta dins del conjunt econòmic i dins de la societat. És a dir, que se van prendre unes mesures tard o pronte, bueno, més tard que pronte, però se van prendre unes mesures i ara hi ha que recolzar aquestes mesures. No és, no poden ser parxes, tenen que ser solucions a llarg plaç. Clar, i sobretot que no es queden en els titulars, sinó que en fets, que després es porten a terme aquestes ajudes. Clar, el que s'ha demostrat durant aquesta situació de crisi de pandèmia, perdó, des del primer dia, des del dia 13-14 de març, és que el teixit empresarial, a través de FAES, sota aquest paraigües de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, vostès han demostrat aquesta solidaritat, han estat en moltes campanyes, recordem aquesta campanya, no? Covid-19, que farem així en directe per a recaptar diners, i era només diners per a material necessari per als professionals que treballen en primera fila. És a dir, moltes iniciatives, el teixit empresarial ha estat ahí ajudant als col·lectius que ho necessiten i continueu ahí. Sí, continuem fent aquesta tasca que van considerar que era molt important, però molt important per una responsabilitat que tenen les empreses respecte a la societat en conjunt. És cert que les persones treballen en l'empresa, l'empresa rep uns beneficis, però aquests beneficis també hi ha que ser conscient que hi ha que revertir-los a la societat, i més encara en aquests moments. Això és la política de l'RSC, la responsabilitat social corporativa, sí. Es baixa en això, com l'impacte, l'empresa dins del seu entorn té un impacte.
té un impacte tant al mig ambient i socialment. Pues, van tenir que agarrar el testic i la responsabilitat que conforma gestionar una empresa i donar suport i ajuda a tots els sectors més desfavorits i a sectors que estaven ajudant i estan ajudant per a que la nostra salut tiri avant. Jo recordo, vam fer una donació a l'hospital, una de tantes, i parlant en una metge amiga, la veritat, me comentava que encara estaven utilitzant els EPIs que es van facilitar i que moltes gràcies. Sí. Tot això és una notícia bona i és una notícia molt roïn. Una notícia bona i una notícia molt roïn perquè el virus continua. Nosaltres ho vam dir. Quan va vindre la segona ona, en setembre, pareixia que es va pillar a tots per sorpresa i a l'administració una altra vegada. I no critiquem a l'administració per criticar, sinó que qui té que gestionar aquestes situacions és l'administració. Sí. Si la tinguin que gestionar les persones, pues, la gestionaríem, ens enganyaríem, per supost, però tenim la responsabilitat de gestionar-la. En setembre va tindre la segona ona. Pues ningú sabia que després d'agost venia setembre i es va pillar una altra volta en el mateix. El tema dels EPIs, jo recordo quan vam veure les primeres 20.000 mascaretes que arribaren a Gandia, al polígon Alcodar, des de Xina, en tots els certificats, quan te les ficaves, funcionaven, va ser una alegria. Va ser una alegria molt gran perquè el govern central encara no sabien en comprar mascaretes. Després, quan les va comprar i van veure que el millor i mig que havien comprat no valia perquè es trencaven, doncs no ho sé, compte. Nosaltres, dins del nostre esforç i la nostra capacitat, vam aconseguir una rapidesa gran, que és normal, perquè l'estructura de l'Estat és un elefant. És un elefant, i és un elefant per a lo bo i per a la roïn. Sí. Això va ser la campanya. Continuem, en la campanya encara continuem. Sí que sabeu que les donacions pues, ja s'han paralitzat, perquè és normal, i tenim un remanent ahí encara de sobre 1.800 euros que repartirem a Càritas. Al final, pues, estan fent una feina molt important. Bueno, es va donar a conèixer, la pròpia alcaldessa de Gandia, Diana Morán, ja va comentar que sota aquesta idea, no?, que pensa que les empreses només es preocupen per la seva economia, també tenen en compte, sí, es preocupa per l'economia, és un negoci, però sense deixar de banda aquest caràcter més social. Sí, així és. Aquesta responsabilitat que comentàvem, social, quan tu tens un retorn de la societat, de les persones que treballen, quan hi ha un punt d'inflexió tan gran com el que hem tingut, aquesta responsabilitat té que recaure. Hi ha empreses que van donar i vos dic que no estaven per a donar. No estaven per a donar perquè van donar diners a empreses que no tenien cap tipus d'ingrés. Però els altres anys que han fet, o inclús clavant diners, per supost, de la pròpia persona, pues se va fer una aportació. Recordem que han sigut 78.000 euros en diners i en espècies. Vosaltres vau fer la vostra aportació, que no va ser poca. Vam fer una telemarató que jo no sé com se va fer encara i també organitzar-la en dos dies. Jo sempre ho dic, és molt d'agrair. O sigui, tots van ficar un esforç molt gran en un temps molt complicat i en un entorn de moltíssima pressió. Recordeu pues, lo que era pues, anar caminant o sentir les notícies o qualsevol tipus d'ambient que hi havia. Era molt negatiu. Pues, sí. Així tot vam prendre el testic i la responsabilitat. És una responsabilitat que conlleva. O sigui, al final, ser empresari, ser una persona que gestiona una empresa, té una responsabilitat amb la societat, per supost que la té. És la diferència, no?, entre una persona que gestiona i una persona que només vol rebre. És dar, pedir, exigir. Així és. Anem a recordar-ho, ja per a tancar esta entrevista. Juan Pablo, demà a les 7:30 comença el que és la trobada empresarial, esos premis especial FAES 2020 en esta edició número 21, però a les 7:15 arrencarem el directe així en Telesafor, en la televisió de Gandia i la comarca, arrencarem amb vostè com a president de FAES per a fer un poc més anàlisi més detallat d'esta situació de l'actualitat, parlar d'aquests premis, i serà tot un plaer tornar a estar tot l'equip de Telesafor al costat del teixit empresarial. Això serà demà, així en Telesafor. Juan Pablo Tur, moltíssimes gràcies i demà es tornem a veure, així, en els estudis de Telesafor. Gràcies a vosaltres, Dani, i ens vegem demà. Perfecte, gràcies, una abraçada. Adeu. Nosaltres posem el punt i seguit, perquè ara els proposem que es salsen i ens acompanyen fins al Teatre del Raval.
Ens hem acudit així al Teatre Raval de Gandia perquè anem a fer-los tot el repàs al detall de la fantàstica programació, perquè al Teatre Raval podem viure, celebrar i disfrutar de Nadal i de Reis. Tota la família, el cartell, van a comprovar ara de seguida, el cartell és més que complet i variat, així és que els proposem que es posen còmodes i prenguin bona nota per a vindre així al Teatre Raval, perquè tot ja arrencarà la programació el després demà, divendres, però anem a repassar-ho amb el director artístic del Teatre del Raval, Francesc Burgos. Francesc, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, abans de res, anem a repassar al detall la programació, però programació, espectacle segur amb totes les mesures de seguretat, veritat? Sí, ho hem estat demostrant des de que vam poder reobrir, la normativa ens emparava per a poder reprendre l'activitat cultural amb unes restriccions, tant d'aforament com d'activitats, i tenim un protocol instaurat que està funcionant, on hi ha una sèrie d'itineraris, una sèrie de desinfeccions abans i després de l'activitat, un separament de les butaques, sobretot un ús obligatori de les mascarilles i una reducció de l'aforament que ara la normativa diu que és del 50%, i curiosament nosaltres, abans de que fos més restrictiu, que va passar del 75% d'aforament al 50% d'aforament, ja havíem aplicat aquesta reducció del 50%, en la qual cosa la gent que està venint al teatre està fent-ho de manera molt responsable, que és, penso que és de la majoria de la gent que va a actes culturals, és molt responsable, i en aquest sentit pensem que és un espai segur i la probabilitat d'infecció és molt baixeta. Cosa que diem, cultura segura, també la tenim així al Teatre del Raval. Anem a repassar el Nadal al Teatre del Raval, que arranca després demà divendres a les 6 de la vesprada amb un espectacle de la companyia de Barcelona Giramagi, comenta'ns. Sí, tenim a Giramagi, que ve amb el circuit de la Red de Teatres Alternativos, és una associació d'àmbit estatal on estem molts dels teatres, diríem, més curiosos o que proposem una posada en escena més contemporània. Diríem, i gràcies a aquest circuit podem tindre algunes companyies de referència, com és el cas d'aquesta gira màgica amb Jai, la pescadora de somnis, que és un espectacle poètic que combina moviment, teatre i imatge. Això serà a les 6, i dins d'aquestes mesures que hem comentat abans de pal·liar un poc els efectes de la crisi sanitària, estem fent més sessions d'algunes de les funcions. En els familiars, per exemple, aquesta la tindrem el divendres 18 i el dissabte a la mateixa hora a les 6, i aquest mateix cada setmana tindrem ja un tradicional mercat de Nadal que fem des que vam reobrir el Teatre del Raval, amb productes abans agroecològics de la mà del Moravit, que enguany per la situació de la crisi sanitària no van a vindre, perquè no podem vendre producte fresc ni tampoc anem a animar al consum de begudes alcohòlics. El bar el tenim tancat, però sí que tindrem a la gent de Gavina Llibres amb una paradeta de llibres, i nosaltres, la Casa Calva, que som, pues, la veritat, que una de les referències discogràfiques del País Valencià, una de les poques discogràfiques que encara se manté viva, i tenim un catàleg realment molt divers i viu al voltant del pop, la cançó d'autor, l'experimentació, i podran gaudir de tot això amb abonaments també que hem creat per a la programació de Nadal, i també abonaments per a la programació regular del teatre, amb la qual cosa podran fer regals de Nadal conscients i culturals de primera mà, de proximitat. Seguim, perquè estem parlant de l'espectacle Jai, la pescadora de somnis. Alberto San Juan i Fernando Egozco també estaran a l'escenari del Teatre del Raval. Sí, això és una sorpresa que no teníem prevista, però tenim la veritat que molt bona relació amb Alberto San Juan. Aquesta serà la tercera vegada que el portem a actuar així al Teatre del Raval. I ens va telefonar perquè anàvem a estar també actuant per així ben a prop en Alacant, i pues, ja us podeu imaginar que fins i tot artistes de la talla d'Alberto San Juan no estan en una situació així molt favorable, perquè contínuament s'estan anul·lant actuacions. I llavors pues, hem pogut tornar-lo a portar-los, però nosaltres és un goig tindre-lo així, perquè és un referent, un gran actor, un referent estètic i ètic ja des de fa molts anys en la seva companyia Animalario, i ara col·laborant i formant part del Teatre de Barrio, que és un teatre també, diríem, germà nostre, que està a Madrid, i estem molt contents, i la veritat és que la gent ha d'espavilar-se un poquet si vol vindre, perquè per un costat tenim l'aforament més reduït,
com hem dit, i per l'altre pues, que ja s'estan venent moltes entrades. Serà este espectacle, serà el divendres a les 8 i mitja, a les 20-30 hores, i també hem de parlar del el cabaret de Nadal, que estarà també com a espectacle per al públic familiar. Volia remarcar, si em permets, un poquet abans, que clar, aquest dia anem a tindre una doble funció. La gent que no es preocupe, perquè abans de la funció de Jai estarà desinfectada la sala, i després de l'actuació de Jai, abans de començar Alberto San Juan, Fernando Gozcue, tindrem també la sala desinfectada. N'hi ha tot un seguit de recorreguts, l'entrada s'entra per un costat i la sortida sis per un altre costat. Tenim tot el protocol establert perquè la gent pugui estar còmoda i puguen gaudir d'un espectacle posant la mascareta posada, però que esperem que siga igualment vibrant. I comentaves el Calvaret, doncs és una altra de les nostres produccions pròpies que funcionen molt bé. Ara estem fent també doble sessió, una familiar a les 6 i l'altra a les 8 i mitja per a públic adult, i és un teatre de varietats com els d'abans, que està conduït pel meu personatge, el triangulista, i on apareixen diferents personatges que encarna este mateix personatge, de diferents, es desdoblen diferents personalitats, però és que a banda pues, tenim música a través de, per exemple, Toni de l'Hostal, també tindrem teles aèries de circ, tindrem també un poc de cabaret en clau de clown, tindrem el nostre company Ximo Vidal, que sempre el convollem i ell sempre gustosament participa de tot el que fem. També tindrem un performer que fa poesia escènica. I vaja, no vull desvelar molt més perquè és una cosa per a gaudir en aquest mateix moment, i a la gent que ve, la veritat és que s'ho passa pipa. És un espectacle coral escènic de primera. Esta serà, estem parlant del Calvaret de Nadal, dissabte 26 de desembre a les 18 hores per a públic familiar i a les 20:30 per a públic adult. Continuem amb el Teatre del Raval per a esta programació de Nadal. Taller de circ per a públic infantil i juvenil de la mà d'Edu Martínez, de Spinning Circus, els dies 28 i 29 de desembre, d'11 a 13 hores. No? Sí, és una altra també de les programacions habituals en Nadal, que fem aquest taller de circ, el fem en l'escenari, també poden fer acrobàcies, poden jugar amb teles, i també hi haurà un protocol específic de distanciament, de desinfeccions de l'utilleria, i res, sí que l'han fet un poquet més acotat en menys places, amb la qual cosa també diguem a la gent que vulgui apuntar-se que no ho demore massa per a que pugui gaudir d'això. I comptem, sí, amb això, amb una companyia de València, Spinning Circus, Edu Martínez, que és el qui la dirigeix, que tots els anys ve a formar un poc els nostres xiquets i joves en les pràctiques del circ, que són molt saludables. I seguint en la programació, ens anem el 2 de gener i ahir es pensa també en els més menús de casa, galletes de jengibre. Sí, tenim a Títeres La Matallina, que és una companyia de València, en la qual també tenim certa relació perquè fa espectacles molt, molt divertits, molt conscients també, a través de les titelles, són contes amb titelles, i este espectacle, junt amb el que farem el dia següent, d'una companyia de Cullera, Juli Martí, gestió teatral, estan adreçats a més menús de la casa, en la qual cosa poden vindre també quasi des de nadons, fins a 6 o 7 anys, on seria, diríem, espectacles aptes, i també anem a fer la mateixa jugada aquesta d'intentar repartir el públic en sessions, i anem a fer també dues sessions, anem a adelantar un poquet la sessió de la vesprada, que serà la primera, a les 5 i mitja, i a les 7 tindrem la segona sessió. El dia següent tenim l'espectacle Pluf, de la companyia esta de Cullera, que vos acaba de comentar, i aquesta sí que està més adreçada a això, des dels més menús de la casa, els nadons, hasta, bueno, realment el teatre familiar està obert a tot tipus de públic, perquè solament el fa falta tindre un poquet la ment oberta per a gaudir d'ella.
Efectivament, com deia sempre que parlem de públic infantil, així és que vinguin en família, és la manera de disfrutar-ho, és més major i és més menys de casa. Bueno, la gent dirà, no tinc temps de prendre nota de totes les programacions, de tots els programes, de tots els espectacles, les xarxes socials, començant per Facebook, us poden trobar, Teatre del Raval Gandia, i ahí està tota la programació detallada per anar apuntant dia rere dia. Les entrades anticipades per a tots els espectacles en la pàgina web teatrerabalgandia.org i també n'hi ha opcions, no?, de fer algun abonament que altre. Sí, tenim un abonament de Nadal per als quatre espectacles, penso que són els familiars, que està molt, molt bé de preu i també pot servir per a, com a regal de Nadal. Val la pena dir que també és curiós que tenim públic que ve a les sessions familiars sense família, amb amics, adults, dic, o solament a disfrutar del teatre, perquè tot i que el teatre és un punt de trobada social, realment és una experiència personal que cadascú viu d'una manera, amb la qual cosa solament fa falta tindre ganes per a vindre al teatre. No fa falta ni vindre acompanyat, perquè sí, som tota una família, la família Ravalera acull a tot tipus de públics. No fa falta excuses, és tindre ganes simplement de vindre al Teatre del Raval i a més estem en un espai més que acollidor, té un ambient únic, el Teatre del Raval. Anem a recordar aquesta pàgina web, teatrerabalgandia.org, per adquirir les entrades o l'abonament per a vindre més tranquil. Pues Francesc Burgos, com a director artístic del Teatre del Raval, moltes gràcies per obrir-nos les portes des de, com dèiem, únic teatre del Raval en Gandia. I a disfrutar, no?, de l'espectacle. Moltes gràcies a vosaltres, així sereu sempre benvinguts. Gràcies. Posem nosaltres des d'ací, des del Teatre del Raval, el punt i final a este test de Magazine a Teresafort. Prenguin bona nota, ja saben, també poden recuperar este programa en la web de telesafort.com, allà estan tots els magazines i la resta de programes de la programació de Telesafort. Gràcies per estar, ja saben, cultura segura, Teatre del Raval els espera en estos Nadals. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.